Bueno, a mi avui el que farem és anar a inculpar-nos. Anirem a la comissaria dels Mossos d'Esquadra del Raval i ens anirem a inculpar perquè el ministre sàpiga, perquè el govern del Partit Popular sàpiga que el conjunt de la societat, homes i dones, ens sentim agredits, ens inculpem i que no estem disposats a acceptar ni a respectar una llei injusta. I per tant, si aquesta llei finalment arriba al Parlament i és aprovada, el govern ha de saber que el poble té dret a desobeir-la, perquè és una llei que retalla drets a una part de la societat, perquè és una llei que retalla el dret fonamental a la igualtat, i quan les lleis són manifestament injustes com és aquesta, les persones tenim dret a no complir-les. Bueno, avui fem un acte més amb aquesta campanya sostinguda amb el temps que ha de tenir la societat, no només les dones, el conjunt de la societat contra aquesta reforma, que és una contrarreforma que va en la direcció de totes les reformes que ha fet el govern. Aquest govern és un govern que ens ha retallat drets, ens ha deixat sense drets de ciutadania, des del punt de vista de l'educació, de la salut, dels serveis socials, i ara estem en una involució perquè fa referència als drets de ciutadania. Sembla impossible que al segle XXI un govern pugui fer una proposta de reforma de llei de l'avortament de les condicions que ha fet el govern, i en aquest sentit avui volem ratificar una vegada més el nostre compromís amb la igualtat, el nostre compromís amb la lluita perquè la dona sigui ella mateixa la que pugui decidir en relació al seu cos, no? Crec que en aquest sentit el conjunt de la societat, doncs, ha de reaccionar, ha d'acabar amb aquestes polítiques de retallades de drets. Hem de deixar clar que el govern, doncs, per molt que intenti argumentar-lo, no hi ha cap argument, i que pel damunt de qualsevol altre argument està el dret de les dones a poder decidir en relació al seu cos, a poder decidir en relació si volen tenir fills o no volen tenir fills. És l'acte aquest, per tant, que va amb aquesta direcció. Formem part del conjunt d'activitats que hem anat fent i que farem amb el conjunt de la societat, doncs, però avui hem volgut fer aquest acte simbòlic propi de l'organització.